Bona nit. El projecte del ramal de la Mata a la Selva podria quedar enterrat definitivament. Així ho asseguren des d'Esquerra, que han comunicat aquest matí que han arribat a un acord amb el govern estatal per suspendre el projecte del ramal i la subestació de Riudarenes. Un acord que estaria emmarcat en les negociacions per als pressupostos generals de l'Estat. Des de la plataforma No a la Mat destaquen que és una bona notícia per totes les persones i entitats que han estat lluitant durant tots aquests anys. A més, recorden que ja es va fer un estudi on constava que hi havia alternatives més viables a la Mat i més respectuoses amb el territori. Des de la plataforma asseguren que estaran atents a que l'acord es faci realitat. Esperem que aquest acord es materialitzi ben aviat amb un decret de, derogació que d'alguna manera posaria punt i final en aquesta obra que durant tants i tants anys doncs, ha estat qüestionada. No? Volem felicitar tothom que ha fet possible aquest acord i sobretot a la Generalitat que ha estat treballant intensament per buscar una alternativa. No ens oblidem que estem en una emergència climàtica i que hi ha molts projectes que estan en la mateixa situació que el nostre. Des d'aquí els enviem un testimoni, un referent, en el qual es poden emmirallar. La consellera d'Economia i Hisenda, Natàlia Mas, ha visitat la ciutat per reunir-se amb el grup Impuls